Ja sabeu que l'estimat Donald Trump ha insinuat que si no pot comprar Groenlàndia, potser farà servir les armes. Aquest senyor, per anomenar-lo d'alguna manera, pensa que la diplomàcia i les bones maneres són coses del passat. Look, stop that! Chicken! Chicken! Look, I'll have your leg! Right! Quan Trump va proposar comprar-la per primera vegada el 2019, It's hurting Denmark very badly because they're losing almost $700 million a year carrying. And we're a big ally of Denmark, and we help Denmark, and we protect Denmark, and we will. la resposta de Dinamarca, a la qual pertany Groenlàndia des de fa més de 600 anys, va ser tan clara com contundent. La primera ministra danesa va dir que la idea li semblava absurda. Paraules textuals: Groenlàndia no està en venda. Og jeg kan læne mig fuldstændig op af Kim Kielsens udtalelse. Selvfølgelig er Grønland ikke til salg, og i øvrigt er Grønland ikke Danmarks. Altså Grønland er grønlændernes. Resultat, Donald Trump va cancel·lar la seva visita oficial com a president dels Estats Units a Dinamarca. Tot un drama digne de Netflix. Però què té Groenlàndia que la fa tan especial? No és només una enorme illa coberta de gel. Amaga algunes de les reserves més grans del món de les anomenades terres rares, com el neodimi i el praseodimi. Les seves particularitats magnètiques les fan fonamentals per la fabricació de motors de vehicles elèctrics, aparells mòbils, turbines de vent i algun que altre míssil. Les reserves podrien arribar fins al 25% de tots els recursos de terres rares del món, que equivaldrien al voltant de 1,5 milions de tones de material. A més, a Groenlàndia es troben altes concentracions de coure, grafit, niobi, titani i rodi. Groenlàndia també és clau pel control de la zona de l'Àrtic, una regió estratègica ara que el canvi climàtic obre noves rutes comercials. En poques paraules, és un caramel per qualsevol potència mundial. I en Donald ho sap. El president electe dels Estats Units d'Amèrica ja va dir en el seu moment que necessitava Groenlàndia per motius econòmics i de seguretat nacional. Ara bé, utilitzant les armes, què espera aconseguir? Una guerra amb Dinamarca, un país que és membre de l'OTAN? Una guerra amb tota Europa? Perquè molts soldats a Groenlàndia no hi viuen. L'illa té aproximadament uns 56.000 habitants, i molts d'aquests encara es mouen en trineu per anar a comprar el súper al costat de casa. I si hipotèticament en Donald guanyés la batalla? Què? Reconstrucció? Militarització? Un mur? O potser una Trump Tower Arctic, amb tot de jacuzzis a temperatura menys, Perquè si alguna cosa sabem d'aquest individu és que no perd l'oportunitat de posar-li el seu nom a qualsevol cosa. Trumpilàndia? Grontrumpilàndia? I'm a very stable genius. Sabem que aquesta illa és una peça clau en la política mundial, però aquest individu només veu un gran terreny de terra per poder jugar al seu monopoli particular. I una vegada més, l'ego supera la realitat.